Hola, com van les sumes? Estic segura que ja teniu quasi controlat el procés. El que vos dia primer, ho feu en la taula, no tingueu cap pressa de llevar-la, poquet a poquet, quan ja us sapiguem fer superbé en la taula, tant sumes com restes, ja passarem a fer-ho calculant mentalment, no tingueu cap pressa, val? Perquè ja estem gastant números més grans. Ara anem a fer les restes. Abans de començar, vos recorde com restàvem, val? Per exemple, si estàvem en el 89 i volíem llevar-li 40, havíem d'anar cap a dalt, perquè el resultat de la resta ha de ser un número més xicotet. A 89 li lleve 40. Recordeu que el primer número no el compte. 10, 20, 30 i 40. Ara vaig a restar sols unitats. Al 37 li lleve 2. 1 i 2. Vaig cap arrere, cap a l'esquerra. Pues ara en les sumes anem a fer en la resta anem a fer el mateix que hem fet abans en la suma. Anem a ajuntar unitats i desenes. Ara és super important. Sempre hem de començar per el número gran. Per què? Perquè si comencem per el xicotet és impossible, no arribarem a cap resultat. Mireu, a 95 jo sí que li puc llevar 23. Si tinc 95 cromos li puc regalar 23 a una amiga meua i encara me'n quedaran. Però si en tinc 23 no em puc regalar 95 perquè no en tinc tants. Anem al 95, a veure, així, al 95, a veure, havia agarrat el rotxet. A 95 li n'he de llevar 23, 2 desenes i 3 unitats. Desenes, potser, 1 i 2, i unitats, li en vaig a llevar 3, 1, 2 i 3. 95 menys 23 són 72. Ahí teniu el número. Anem al següent exemple. 36 menys 21. 36. Així el tinc. Li he de llevar 2 desenes i una unitat. 1 i 2 desenes, 10 i 20, i una unitat. 36 menys 21 dona 15. Últim exemple. 47 menys 16. Em vaig a 47 i li he de llevar 16. Una desena i 6 unitats. Una desena li la lleve. 47 menys una desena són 37. I ara li vaig a llevar les 6 unitats. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. 47 menys 16 són 31. Què haguera passat si haguera començat per les unitats? Per exemple, vaig a fer la primera operació començant llevant-li les unitats en lloc de les desenes com he fet. Em vaig al 95. També podeu començar, podeu fer-ho com vulgueu, el resultat és el mateix. Mireu, 95, li vaig a llevar 23, li llevo primer les unitats. 1, 2 i 3. I ara li vaig a llevar les desenes. A veure si me deixa agarrar el rotxet. 1 i 2, 72. Recordeu que abans ens donava el mateix, vaig a tornar a fer 95 més 23. Li lleve primer les desenes, 1 i 2, i ara li vaig a llevar les unitats. Dona el mateix l'ordre en el que ho fem. 1, 2 i 3. 95 més 23 són 72. Però recordeu, super important, en les restes és molt important començar, molt important no, és super important, si no, no és bé, començar per el primer número que sempre serà el més gran, i el nostre resultat ha de ser un número més xicotet que este primer número. Si no, és que ens hem equivocat, però estic segura que vos vaig ir super bé. Vinga, que ja ho teniu quasi aconseguit, esteu fets uns supermatemàtics. Ens veiem prompte, molts besets.